ser tu, vaig ser jo, o potser va ser el lloc. Érem tots i ara si sols quedem jo. Vam néixer a una llar perduda per el món. Estem en un taller de parat. És la part en la que se cosen les sabates en la indústria del calcet. És una feina que tradicionalment han fet les dones il·licitanes i he triat aquest lloc perquè té una significació personal molt important per a mi, ja que tota la meva família s'ha dedicat al calcet i també és molt significatiu per a tota la ciutat d'Elx i molts pobles del voltant que han viscut d'esta indústria. A dia d'avui necessita molt de recolzament i molt de suport per part de les administracions públiques i bàsicament per això he triat aquest lloc. Separarem de majors, però el temps no el podran arrebatar. Me presento a les primàries de Compromís perquè porto molt de temps treballant en moviments socials, treballant en plataformes cíviques, en intervenció comunitària i això m'ha fet constatar que la realitat és molt dramàtica. La realitat que està patint els immigrants, que pateixen els joves, les famílies humils, és molt difícil. Tota aquesta tasca que hem fet les plataformes cíviques i els moviments socials ha de veure's acompanyat per una transformació també en les institucions. Aquesta realitat ha de plegar a les institucions que treballen realment per la ciutadania. Va ser el lloc, érem tots i ara si sols quedem junts. Me presento a les Corts Valencianes perquè és en les Corts Valencianes on se decideixen els temes més fonamentals de la part social. Se decideixen els temes d'educació, els temes de sanitat, els temes de serveis socials, que són, al final, en definitiva, són els pilars fonamentals de la nostra autonomia del benestar, que hem vist com en els últims anys està desmantellada a poc a poc. Aquesta pregunta me pareix molt interessant. Me pareix interessant perquè les primàries de Compromís hem de veure-les no com una qüestió estètica, sinó com una qüestió de configuració d'equips, on cada persona de les que ens presentem podem aportar coses diverses i diferents i hem de ser valorats per aquesta qüestió. La meva trajectòria personal implica una visió molt de classe obrera, molt de batalla i de carrer. Jo vinc de Carrús, que és un barri obrer, un barri rebredor de migració. De fet, jo soc filla de mare andalusa i de pare valencià i sé perfectament què és el dia a dia de les classes humils. A més, la meva part professional i la meva part activista està relacionada amb moviments de joventut, en moviments d'infància, en moviments d'intervenció comunitària i això ha fet que al final aprenga a gestionar equips, a gestionar entitats i saber com funciona d'alguna manera l'engranatge de tot el que seria la part del benestar social. Estius per a enmarcar, tardors sense foscor, fumant per els bancals. Votar cada 4 anys no és democràcia. De fet, la paraula democràcia ve del grec, de 2 paraules del grec, és una paraula composta. Demos significa poble i kratos significa govern. Aleshores, això vol dir que hauríem de tindre un govern del poble i no és el que tenim. El que tenim és un govern controlat per èlits, unes èlits que miren pel seu interès econòmic i que en absolut miren per la ciutadania. I això és el que hem de fer canviar. Hem de recuperar la sobirania popular i la democràcia. De fet, la ciutadania demostra en molts llocs contínuament que és capaç de gestionar una democràcia real. Això ho veiem en plataformes, ho veiem en barris, ho veiem en places i és per on ha d'anar les nostres institucions. Podem parlar de pressupostos participatius, podem parlar de crear òrgans ciutadans que controlen el govern, podem parlar de l'aplicació de les noves tecnologies per poder denunciar, per poder crear lleis, per poder fer propostes. Inclús jo crec que podríem anar més enllà i cada vegada anar decidint més coses que ens afecten. La transparència és un concepte que està bé, però no es poden conformar en això. No podem tindre institucions transparents però que siguin de cristall blindat.
El que hem d'aconseguir la ciutadania és formar part de les decisions d'aixòs governs. Per molts, a poc ens separarem de majors, però el temps no el podran arrebatar. Jo penso que l'educació ha de ser pública, ha de ser cooperativa i ha de ser inclusiva. Hem d'aconseguir que participen docents, que participi l'alumnat i que participen les famílies, perquè l'educació l'hem de concebir com un tamboret que té 3 potes, necessita 3 potes, perquè en una pata soles el tamboret ni tan sols se manté de peus. Si li posem 2 i te sentes se cau, però en canvi si li poses les 3 pates, que serien els docents, l'alumnat i la família, doncs inclús posat damunt del tamboret que no caurà, serà resistent. Tot això l'hem de reforçar en més centres públics, hem d'aconseguir que la xarxa de centres públics siga cada vegada més gran i que l'educació concertada cada vegada vagi minvant. El sistema de beques l'hem de millorar, hem de tindre més beques i molt més justes. I en quant a la protecció de la immersió lingüística, crec que és un pilar fonamental per a nosaltres, per als valencians. Clar que sí, clar que volem plurilingüisme en les escoles, però és importantíssim que el valencià siga la llengua vehicular en la nostra escola. Això seria un poc parlant de lo que és l'educació tradicional, l'educació que donem a les escoles, però donat a la meva formació i a la meva experiència, aquesta educació, l'educació dels nostres joves i de la nostra infantesa ha d'anar més enllà. Hem de crear una xarxa estable de l'educació no formal. Primer perquè l'educació no formal és important en l'adquisició de valors i en l'aprenentatge de la participació ciutadana, però sobretot perquè n'hi ha sobretot molts joves que queden desenganxats de l'educació formal i que a través de l'educació no formal podem tornar a reenganxar-los en el sistema. No vaig a descobrir res nou si dic que la qualitat de vida de molts dels valencians ha baixat, que les desigualtats cada vegada són més grans i que això, jo en l'àmbit en què estic, té moltes maneres de manifestar-se. De les coses que m'he trobat així més impactants últimament, puc parlar d'una carta als Reixos on se van a menjar. Podem parlar de les cues que estan fent-se en serveis socials de matinada, perquè com sols se tenen a un número X de persones, el que no aplega primer no és atès i ja abans de que isca el sol n'hi ha cues en les portes de serveis socials. I una de les coses que més m'ha impactat últimament ha sigut un fenomen que se dona molt en joves valencians de famílies de fora, diguem, els quals el que fan és, abans de complir els 18 anys, és anar-se'n a França ells a soles, per a que l'estat francès es acollisca en els seus serveis socials i puguen estudiar i ser mantinguts per l'estat francès que cobreix aquestes coses. Això és molt impactant, veure com joves que han crescut així tenen que marxar d'aquesta manera de lo que hauria de ser la seva llar. Tardor sense foscor, fumant per els bancals, bevent per els racons. Bàsicament el que ha fet el govern actual és abocar a la ciutadania a un sistema de caritat. Fer que la gent tingui que fer cues per menjar és destrossar persones. Això no podem aconsentir-lo a dia d'avui en la nostra societat. Què podem fer per a recuperar la nostra autonomia del benestar? Principalment tindre un finançament autonòmic per als valencians que siga just, que a dia d'avui no el tenim. I una vegada puguem aconseguir això, el que hem de fer és un repartiment equitatiu de la riquesa, hem de prendre mesures per poder fer aflorar l'economia submergida i aconseguir un sistema fiscal progressiu, un sistema que faci que els que més tenen hagin d'aportar més a la caixa comú que els que tenen menys. I cotxes de cartró somiàvem no acabar. Va ser tu, vaig ser jo, o potser va ser el... Els joves ens han exclòs del sistema. Els joves a dia d'avui no ens podem emancipar, no podem dedicar-nos
per allò que ens hem preparat. La generació més preparada de la història està anant-se'n a rentar plats a Alemanya, a Anglaterra, sense tindre una capacitat d'estalvi per millorar aquesta situació. Estan malvivint en pisos de 7, 8, 9 persones i lluny de casa. Això ha de canviar ja. Els joves hem de recuperar el nostre futur i hem de recuperar-lo aquí i ara. Per poder recuperar el nostre futur, per a mi hi ha una cosa que és molt clara i és molt evident. Tan sols el 1% de la representació política a dia d'avui té menys de 30 anys. Això fa que les polítiques no tinguin una visió jove i una perspectiva de lo que es passa als joves. Això ha de canviar i està en les nostres mans. El que hem d'aconseguir és una joventut empoderada i que puga fer visible la seva situació a les institucions. Hem de crear ferramentes que verdaderament siguin útils per als joves i cal invertir en això. I sobretot cal una oferta formativa real. No pot ser que els joves estiguem més de 3 mesos a l'atur sense una oferta formativa per poder restablir la seva situació laboral. Perduda per el món, jugàvem a ser grans, sense preocupacions, units com a germans, cremàvem els segons, estius per a immar... Espero que vos hagi agradat l'entrevista, que participeu en les primàries de Compromís, ja que és un procés completament obert a tota la ciutadania i sols cal registrar-se en la pàgina web per poder participar de l'elaboració de la llista que presentarem tant a municipals com a les Corts Valencianes. Vam ser molts,